Benvinguts al Minut de la Terra. El bambú creix ràpid, tant com 90 centímetres per dia. De fet, en quant a creixement vertical, és la planta que creix més ràpid de la Terra. Podem créixer fins a l'alçada d'un bloc de 10 pisos en 8 setmanes. És el que un panda en diria menjar ràpid. La clau d'aquest creixement absurdament ràpid és que, encara que sigui alt i robust, el bambú no és un arbre. És un tipus especial d'herba. Sí, el bambú, com el blat, l'arròs o altres herbes, és de la família Poaceae. I a diferència dels arbres, que creixen a través de la divisió cel·lular, el bambú, com les altres herbes, creix inflant les cèl·lules que ja havia creat des del primer moment abans d'emergir. Cada nova canya de bambú és de fet un sistema més gran d'arrels i canyes que formen una espècie de canalització que envia aigua a les cèl·lules. Les cèl·lules deixen anar uns químics especials que fan les parets més flexibles i inflables, i l'orientació de les bases, que aguanta les parets, guia el creixement directament cap amunt. De totes maneres, totes les herbes fan servir aquest sistema d'elongació, però un jardí mal mantingut no eclipsarà la teva casa com ho faria un bambú. I això és perquè, a diferència de la majoria de les herbes, que es debiliten com més s'estiren, el bambú pot anar posant més capes a les parets de les cèl·lules, mantenint la canya prou robusta per aguantar les ventades, fins i tot creixent tant com ho fa. Ha desenvolupat aquesta habilitat per poder competir amb els arbres d'allà on viu, permetent-los aconseguir la llum del sol per poder preparar nous bambús que creixin alts i forts el pròxim any. I per tota aquesta canya, concloem que el bambú de la casa Poaceae queda proclamat rei dels boscos, trencador de rècords, suportador de vents i alimentador en cap dels pandes del món. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.